primer que tot, què tal la xocolata? Boníssima. Si no la vaig a posar, i el tortell? Molt bo. El millor del món. El millor del món. El millor dels països catalans, és a dir, el millor del món. Molt bé, i després, anant una mica cap a política, sí? Jo vull que m'expliquis com veu la CUP des del Parlament la feina que està fent ara mateix el govern, en economia i en tot el relacionat. Cullera. Així, en breu, eh? Home, doncs, és prou sabut, amb una lectura profundament crítica, en la mesura en què estem seguint obeint els mercats i en la mesura en què no està escrit enlloc encara que hi hagi consulta. Nosaltres hem decidit, per tant, un govern que neix d'unes eleccions extraordinàries, però nosaltres amb una lectura molt, molt, molt crítica. Estem en la pitjor crisi socioeconòmica des del final de la dictadura, en un atzucac que és el cicle autonòmic que està esgotat i per tant hem de sortir com abans millor per avançar cap a la plena independència i després també una crisi de la democràcia en si mateix. Venim de l'enèsim cas de corrupció i per tant molt, molt, molt negativa. Si no diríem el contrari, diríem que estem a favor i que ho estem fent perfecte i no és així. Cada dia hi ha més retallades, no està clar que hi hagi consulta, ara torna un altre cop la cantarella del pacte fiscal. I què passaria amb Catalunya si Rajoy compleix amb els seus amenaces de dir no hi ha més diners per Catalunya perquè no compleix amb la reducció del dèficit o perquè fa el referèndum? Què passaria? Jo crec que actualment hi ha diverses dictadures. Hi ha la de la troika econòmica de la Unió Europea, però també hi ha la dictadura de la por. I nosaltres no depenem de Rajoy ni depenem de Brussel·les. Aquest poble, com al llarg de la història, contra l'Estat o sense l'Estat, depèn única i exclusivament de si mateix i de les pròpies forces. Som on som perquè 1,5 milió de persones va desbordar el marc institucional nascut del franquisme a la passada diada. Per tant, hem de confiar en les pròpies forces, també en la nostra capacitat econòmica. Tenim prou capital humà i material, no? I coneixement per buscar una altra via democràtica que el que faci és reforçar la democràcia i no pas reduir-la i ofegar-la. En un programa de televisió ha sortit que si Espanya sortia de l'euro, aniria a nivells de pobresa com alguns països d'Àfrica. Passaria el mateix en Catalunya? Això és, un altre cop, una mentida que només es fomenta en la cultura de la por. Hi ha països de la zona euro que no estan a l'euro. Digue-li Islàndia, digue-li Suïssa. Que això no és així. Nosaltres vam començar la campanya electoral abans de la campanya dient que nosaltres no ens feia por quedar-nos fora de l'euro. L'euro avui és un projecte d'imposició econòmica del capital alemany, en aquest cas. Aquí qui mana és Angela Merkel i a nosaltres no ens fa cap por. I ara fins i tot ho ha dit Oriol Junqueras, que també no passaria res. Hi hauria devaluació, en fi, estem en un moment en què manen els qui més tenen i la perspectiva que és, vull dir, aquesta és una perspectiva, però hem de fer l'altra. L'altra que és acabar com Grècia. Vull dir, tenim el 30% de la societat catalana a les portes de l'exclusió social. O sigui, el que està clar com acabarem és si anem per aquesta via. Continuen rescatant bancs amb recursos públics, salvant els que han provocat la crisi i fent pagar un deute privat a la ciutadania d'aquest país. I això és una estafa i és un frau. Vale. I vosaltres, des de la CUP, quan preveu que començarà a millorar una mica la situació econòmica? Previst que el govern espanyol està més per coses seves del propi partit que no pas per solucionar els problemes del poble. Doncs aquesta crisi és de llarga durada i de llarg abast. No va començar tampoc fa 5 anys, va començar fa molt més. I la crisi de sobreendeutament és la dècada dels 90, quan es comença a especular amb el dret a l'habitatge. Per tant, la sortida nosaltres la volem el més ràpid possible, però segur que no és amb els paràmetres que ens estan oferint, que és convertir Catalunya pràcticament en un espai de turisme i de fires temàtiques, es digui Eurovegas, que no es farà, o es digui Barcelona World. Per tant, nosaltres apostem per un canvi de model productiu i tornar a l'economia real, tornar a l'economia productiva i defensar el nostre teixit, defensar les classes populars d'aquest país, defensar el teixit comercial i defensar fins i tot l'estructura productiva. El que passa és que avui estem en una financiarització de la crisi que l'únic que hi ha és la dictadura de la deutecràcia, no? De pagar un deute que no és nostre. I per tant nosaltres també fem una aposta que hi ha diferents tipus de mesures, fins a 30 hem proposat, hi ha unes que són mesures gratuïtes per reduir els efectes de la crisi, una seria, per no dir-les totes, doncs la moratòria dels desnonaments, és a dir, que el patiment, la injustícia i la desigualtat que provoca la crisi no vagi encara, no? O sigui, no sigui encara pitjor, i la resta és una reflexió de que per sortir del forat de la crisi el més important és deixar d'acabar i deixar de tancar hospitals, i hi ha altres mesures. Abans ara vindran els pressupostos i plantegem mesures de reajustament, reorientació i reestructuració de la inversió i la despesa pública. I altres ja són valentes. Catalunya paga cada dia
no? O sigui, en aquest any pagarem 2.300 milions d'euros només d'interessos del deute, no? 6 milions d'euros al dia que abonem tots els ciutadans, no? I només en interessos del deute a uns mercats financers que no coneixem. El dia que trenquem amb això, amb aquesta tirania econòmica, doncs ens en sortirem segur. En Santi Vila va fer una visita dijous passat aquí a Olot i va comentar que venia a deixar clares alguns punts que s'ha de tenir en compte per el tema del fracking al Ripollès i a la Garrotxa. Vosaltres teniu coneixement d'aquests punts tan clars que va deixar? No, nosaltres tenim coneixement que el fracking en aquesta comarca, tant com Osona com el Ripollès, s'ha fet en base a la imposició i al silenci. I ara diuen que han informat tot quan és mentida. Han anat firmant llicències d'investigació gairebé sense publicitat, han reduït les fiances milionàries que s'havien de posar a pràcticament 3.000 o 6.000 euros i s'ha fet tot d'esquenes a la ciutadania, d'esquenes al territori i d'esquenes a aquest país. I tota la resta que digui és absolutament mentida. I ara és la pressió social àmplia, municipal, social, popular, que ha fet que diguin no donarem més llicències o anul·lem la de TDECO perquè és que no compleixen ni la llei, etc. Per tant, nosaltres estem per una Catalunya, per uns països catalans lliures de fracking i no acceptem excuses. Vull dir que rebobini, que assumeixi primer, si assumeix que s'ha fet les coses malament, perfectament, però és que no ho està assumint. I després està fent uns grups d'experts, que clar, a vegades fas grups d'experts que només fas un grup d'experts perquè et diguin el que vols escoltar, no? I aquí el que s'ha d'escoltar és el territori. Més encara quan arreu del món la pràctica de la fractura hidràulica, ahir mateix, no?, als Estats Units, doncs els llavissaments, moviment de terres, òbviament l'impacte ambiental i ecològic, i més encara en una comarca com la Garrotxa, que ha fet molt per sortir de la crisi, en va ser un model on el mateix territori era un valor afegit, on la qualitat del turisme era el que dinamitzava la comarca, i posar ara, no?, indústries de fracking, doncs és anul·lar el potencial econòmic, social i ambiental d'aquesta terra. I ja per últim, per aturar el fracking s'ha anat aconseguint pas a pas avançar, però també tenim aquí el tema, una problemàtica amb la planta de triatge en Sant Jaume de Llierca. Què s'ha de fer o què resta per fer per aconseguir també que es respectin els terrenys agrícoles? Doncs el que fa falta per variar, i com en tants altres àmbits, és un canvi de cultura. Un canvi de cultura i un canvi de valors. I mirada llarga, no mirada curta, no mirada curtclassista. Nosaltres estem de pas per aquest territori. Vull dir, des de la política està per millorar les condicions de vida de la gent i dels països, i hem de pensar en les generacions futures. I aquí el que hi ha és una especulació sobre el territori, que alguns volen exprimir el territori i fer negoci amb el territori. I per tant el que no es pot fer és, si estem en una democràcia, que no ho estem moltes vegades, és que participi tothom i que tothom n'opini, perquè al final el territori és la gent que l'habita. I el que diu la gent que habita el territori és la peça clau. Creus que hi ha interessos econòmics darrere d'aquesta decisió? Sempre, com en el fracking, com en l'energia nuclear, com en el transvasament de l'Ebre, tota agressió al territori. O sigui, els mercats financers han fet de l'especulació sobre el territori i sobre les energies, que és un dels punts d'acumulació de la nova economia. O sigui, avui les energètiques continuen sent la gallina dels ous d'or de l'economia món, i estan en mans privades que fan negoci amb un dret fonamental, que és l'energia, i a més amb uns límits que sembla absurd que al segle XXI haguem de dir que estem en un planeta on la biosfera té uns recursos limitats.